I tu ja fes. No puc evitar les meues manies. Gràcies per estar, per voler-me igual. Torna a fer-ho mal i esdevé un diluvi universal. Vaig a deixar-me anar. Benvinguts al Comando Rodi, aquesta estrena del romàntic dimoni. Fins sempre us estime. Gràcies per esta nit. És una nit molt especial, un dia que ha costat molt arribar, però que avui ara estarà així amb tots vosaltres. Segur que val la pena per tot el treball així que hem fet. Espero que s'heu gaudit molt. És el primer concert, però possiblement ja tinguem el millor públic perquè heu comprat la vostra entrada sense saber que anàveu a esperar-se així dalt. I vos ho agraïs molt per donar suport a este nou projecte, a este nou espai musical. Espero que s'heu gaudiu. Anem a cantar.